Us presentem una activitat que hem dut a terme el grup del grau sènior de l'assignatura Biologia i Societat. Esperem que us agradi. Aquesta activitat consistirà en l'obtenció d'ADN a partir de diferents productes que podem trobar en la cuina de qualsevol casa. Els ingredients i materials necessaris són una ceba, les maduixes, un plàtano, saliva humana, un rentavaixelles que pot ser de qualsevol color, suc de pinya, sal, aigua destil·lada que fem per les planxes a vapor i alcohol de 96 graus que podem trobar a qualsevol supermercat. també ens farà falta gots de plàstic, fulla de sola i ganivet, una batedora tipus Turmix amb el seu got corresponent i palillos de carbons. A continuació us explicarem el procediment a seguir. Primer prepararem una solució amb aigua, sal i detergent. Necessitarem 5 gots de plàstic. 1, 2, 3, 4 i 5. I afegirem aigua destil·lada, fins a un quart de l'altura de cada got. I aquest ens servirà per una cullerada de sal a cada un d'ells. Aquest el reservarem per la saliva i ara afegirem 3 cullerades de detergent a cada got. I us anirem passant a cada un de vosaltres. I 4. Ara agafarem un pot de Turmix, agafarem la ceba i posarem només la part central de la ceba perquè és on és segur que trobarem cèl·lules vives. I retiro el calze de les maduixes al pot de Turmix, perdó. Jo, per agafar la de plàtano, la parteixo per la meitat per posar el pot de plàtano. Tallo. Jo agafo la solució d'aigua amb sal i m'espendiré durant un parell de minuts de forma enèrgica a la boca. Ara, a cada pot perquè estan preparades les mostres i afegirem la meitat del líquid que havíem preparat prèviament de la solució, meitat més o menys. És la solució de la ceba. Ara passarem el Turmix per tal de remenar-ho. Vinga. La saliva remenada
cuineta n'hi ha prou. I ara hi ficarem el líquid. Ara filtrarem les solucions amb un filtre de cafè per eliminar les impureses. Ara afegirem 2 cuillerades de suc de pinya a cada una de les solucions, 2 a la de plàtan, 2 a la de ceba, 2 a la de maduixa i 2 a la solució amb saliva. Ho remenarem una mica. Una part més delicada. Afegirem alcohol amb un vas en la quantitat que més o menys tenim filtrada. Com se veu la part de l'alcohol que queda en la part superior. Esteu veient com van sortint l'ADN. S'apropes tres aquí, pots? No. Aquest de ceba no és el de A veure, No ho sé. el de ceba és el millor. Un segon. Aquest de l'esquerra. Està sortint El màxim. Està Espera, que completament separat l'alcohol. Au, apropa't allà un poc. T'agrada jugar a càmera, tu, Aquí veieu com va surant, va pujant uns floquets blanquets que correspon a la molècula de DNA que està passant a la part de l'alcohol. Si ara agafem amb un palillo i el pescarem, Ara fes-ho tu, això, no se't veu les mans. veieu com? A més, de fet, si el fem girar així, el propi filament de DNA simplement es va cargolant sobre i va fent. Aquí el veieu? Oh! Veieu aquí? Com surt? Aquí tindríem el de saliva, que no ha acabat de sortir. És que jo no tinc ADN. Sí, mira, Sí, Això és passió per la ciència, Ja veieu, hem fet unes cuinetes. El diploma de cine, més que de biologia. La veritat és que ho heu fet superbé. Això no deixa de ser un assaig científic que, de poder-se portar a la pràctica, tindríem que estandarditzar-lo. Per tant, hem de pensar que aquestes tècniques que estan perfectament conegudes i perfectament tipades